Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida, junt al grup municipal socialista, hem sol·licitat la convocatòria d'un ple extraordinari de l'Ajuntament de la Vall per tal de posar fi als incompliments del contracte per part de l'empresa Secopsa, concessionària del servei de neteja i recollida de fem. Ara l'alcalde obligatòriament té que convocar en els propers dies este plenari i a veure si per una vegada prenem alguna decisió que posi fi al desastre que és el servei de neteja i recollida de fem que tenim en el poble de la Vall. En concret, plantegem dos incompliments del contracte de neteja i recollida de fem que estan perjudicant greument el servei i que, a més, estan suposant un perjuí econòmic també molt greu per al poble de la Vall. En particular, un incompliment. El fet de que l'empresa Secopsa no ha complit allò que estableix el contracte sobre la renovació dels vehicles del servei. Estos vehicles són de l'Ajuntament i molts d'ells haurien d'haver sigut renovats estos últims anys, però l'empresa no ho ha fet. I per això són vehicles que estan en molt males condicions i perjudiquen la qualitat del servei. De fet, es tracta de, entre l'any 2010 i 2013, de més d'1 milió d'euros allò que l'empresa tindria que haver invertit en la renovació d'estos vehicles del servei, però no ho ha fet. Això, a més del perjuí que significa per al servei, nosaltres considerem que pot constituir un enriquiment il·lícit per part de l'empresa a costa de l'Ajuntament, a costa del poble de la Vall. I per una altra part, l'empresa també se nega a complir allò que estableix el contracte sobre la seva obligació d'invertir 1.200.000 euros en unes instal·lacions esportives, que és una millora que va oferir l'empresa i que està recollida en el contracte. Per tant, estem parlant de més de 2.200.000 euros que l'empresa no invertís i que considerem que poden estar suposant un enriquiment il·lícit per part de l'empresa a costa del poble de la Vall, i n'hi ha que acabar en aquesta situació. Volem recordar que ja fa uns mesos vam plantejar també en un plenari extraordinari que s'iniciara un expedient per a posar fi al contracte en l'empresa Secopsa per al seu reiterat incompliment del contracte, en concret per l'incompliment de les inversions en la renovació dels vehicles del servei, perquè això és el que fa temps estan recomanant els tècnics de l'Ajuntament i la mateixa Secretaria General del nostre municipi. Però el PP se va negar a aprovar iniciar aquest expedient per a posar fi al contracte i va votar en contra de la proposta que nosaltres havíem plantejat, consentint una situació que està perjudicant greument al poble de la Vall. Ara el que demanem és que s'obliga l'empresa a complir immediatament les obligacions que té respecte a les inversions que té que fer en el poble de la Vall, tant en vehicles com en aquestes instal·lacions esportives. Veurem el que diu ara el Partit Popular, veurem si continua consentint aquesta situació que està perjudicant greument al poble de la Vall o per una vegada fa allò que toca i podem pegar algun pas en ficar remei a aquest sistemàtic incompliment del contracte en el servei de neteja i recollida de fem del poble de la Vall.